llegar aquí y conocer la historia que tiene que ver con esos espacios, nos alientan y nos sentimos en territorios liberados. Y aquí están resistiendo. No recordo malament la E i la S japonès, la P i la A. Algú sap llegir més que jo? Aviam, un nen que sàpiga llegir més que jo. Una nena. Bé, aquesta no sap llegir res. No? Tu, ja t'ho crec. És així que entenem que els horts veïnals tenen que estar integrats en la zona verda i que aquesta ha de formar un conjunt sostenible i coherent amb la socialització de l'espai verd del barri. I és amb aquest principi que ens plantegem la creació dels horts comunitaris. I ara això em recorda una cosa que us volia explicar. Una vegada, nosaltres aquí també teníem una mica de bestiar, teníem 4 gallines, teníem 4 coses i també hi teníem gats.
fa 2 anys que vam entrar i que aquí diria que arribaríem aquí en 2 anys. O sigui, si hem fet això, ho podem fer tot. A Can Batlló hi ha molt potencial.